Ja està, Joan. Doncs hola, molt bona tarda a tothom. Benvinguts i benvingudes al Centre Cultural de l'Antic Ajuntament i gràcies per venir a la presentació d'aquesta magnífica obra que avui us presentem. Muixaranga, no em vull equivocar perquè aquí diem Muixaranga, llavors Muixaranga al cel, aquesta única tradició també de de torres humanes, diferents als castells que fem aquí, però que coneixem molt bé perquè tenim Vall de Valencians, també al nostre seguici. Per tant, hi tenim Muixaranga, amb el qual també coneixem perfectament aquesta tradició. Tenim l'autor del llibre i també tindrem un periodista especialista en el món casteller per parlar-nos extensament d'aquesta obra, que ha tingut recorregut i que a més ha estat presentant-se en altres espais, especialment en el País Valencià, on hi ha una dilatada tradició, no?, amb les muixarangues. Però per introduir-nos-ho us vull presentar a la doctora Marta Calull, que és la directora de la Càtedra de Castells de la URB, i qui millor doncs, per fer una introducció en aquesta magnífica obra. Gràcies, consellera, per les seves paraules i també per cedir-nos a aquest espai, no?, per poder realitzar aquest acte i presentar el llibre Muixarangues al cel. Abans de la càtedra, no ens fa especial il·lusió, no?, que aquest acte estigui inclòs en el programa de festes de Santa Tecla, no?, ja que la càtedra de la Universitat d'aquí de Tarragona, no?, és important que també participi en les festes, i una càtedra de castells s'ha de fer visible al seu territori, no?, i establir, no?, sinergies amb totes les entitats que d'alguna manera o altra no ens estimem el món casteller. I participar de les festes doncs ens fa molta il·lusió. Aquest títol, amb el títol aquest, no?, Muixarangues al cel, es va realitzar una exposició l'any 2021 al Museu Valencià d'Etnografia en col·laboració amb la Federació Coordinadora de Muixarangues. I d'aquesta exposició sorgeix aquest llibre que avui presentem, però que no és ben bé un llibre, sinó que és com un llibre catàleg, perquè no és només un recull o un resum de l'exposició, que era molt més extensa, sinó que també dona molt de coneixement de tot el que són les muixarangues. I aquest llibre està escrit per diferents autors, i un dels quals és el que ens en representarà avui, que és en Joan Bofarull. I per dir algunes coses de Joan Bofarull, no?, podem dir que va néixer a Reus i que va ser la primera enxaneta dels Xiquets de Reus, quan aquella colla es va formar. I avui en dia encara és casteller dels Xiquets de Reus. És llicenciat en Geografia i Història i actualment és professor de secundària. I fa molts anys que estudia les muixarangues valencianes i la seva relació amb els castells. També col·labora activament amb la Federació de Muixarangues i en activitats per la seva promoció, per tal de que les muixarangues superin aquest aïllament en què han estat immerses durant molts anys. I també és muixaranguer, a part de casteller, de la Muixaranga de Vinaròs. I és autor de diferents llibres, entre els que podem destacar L'origen dels castells, anàlisi tècnica i històrica, que és una obra d'assaig sobre el fet casteller i que va guanyar el tercer premi L'Esperidor.
És coautor també del llibre Els xiquets de Reus, 30 anys fet de castells, i el darrer llibre que ha escrit és Les moixerangues valencianes. També ha escrit diversos articles sobre moixerangues, ball de valencians, castells i altres aspectes relacionats. Podríem dir que Joan Cofarull representa una mica la nova generació de joves historiadors amb preparació acadèmica que dediquen els seus coneixements, i a més en aquest cas amb experiència personal inclosa, a l'estudi i aprofundiment del fet casteller. La seva teoria, en la que es basa els seus treballs, és que els castells són un exercici evolutiu quant a la seva estructura, més que no pas la creació o invenció puntual, sempre però a partir de la culminació del Ball de Valencians. L'origen dels castells és un tema molt apassionant i que es debat des de fa més de 100 anys, no? I que hi ha diferents teories, no? Algunes són especulacions, altres són molt imaginatives, altres esbiaixades per les passions localistes i algunes ben fonamentades. Però ja que avui tenim aquí el Joan Bofarull, deixarem a l'autor del llibre que ens expliqui la relació, si n'hi ha, entre les moixerangues i els castells. L'acte el moderarà el periodista casteller Carles Esteve. Ell és també el president de l'associació Baròmetre Casteller, que els que som castellers coneixem aquesta associació, no? Que és una entitat independent que analitza els resultats castellers, fa difusió de les seves novetats durant la temporada i també atorga el Premi Baròmetre, que si no recordo malament es donen a la nit de castells. No? Fa anys presentava moltes retransmissions castelleres a TV3 i ha col·laborat amb molts mitjans de comunicació i ara el podem llegir sovint a la revista Castells. Però el que és més important avui en aquest acte, no, és que és un gran expert en moixerangues. Abans de donar la paraula a l'autor del llibre i al seu moderador, sí que m'agradaria explicar-vos una mica, no, el que fem, el que és la càtedra URB per l'estudi del fet casteller. No? La càtedra té la missió fonamental de generar coneixement del fet casteller, no? I com ho fem? Això ho fem en tres vessants, podríem dir que van molt interrelacionades, no? Fem recerca d'excel·lència, fem transferència i fem difusió. I com se relaciona tot això? És a dir, tu fas recerca sobre diferents temes puntuals, que si voleu després n'hi puc posar alguns exemples. Aquesta recerca després l'has de transferir a la societat, perquè realment és la societat que s'ha de beneficiar del que fan la recerca, si no, no té sentit. I com es fa aquesta transferència? Doncs aquesta transferència es fa fent difusió. I podríem dir que avui aquest acte està englobat també dintre d'una de les activitats de la càtedra, perquè també és donar a conèixer, no?, el que és una recerca que ha fet algun dels coautors del llibre i que evidentment aporta coneixement el que és el fet casteller. No? Per posar-vos algun exemple, no?, de coses que hem fet a la càtedra o que estem fent, no? Mira, dissabte que ve, passat demà, doncs es presenta un llibre a la Fira del Llibre en Català a Barcelona, que és un d'aquella col·lecció d'On és l'Estela, sobre els castells. Això s'ha promogut des de la càtedra. I per què serveix això? Doncs serveix aquest llibre, per exemple, per donar a conèixer als nens, i no tant nens, perquè és un llibre molt bonic, la història dels castells. No? És un llibre fet, que després l'ha agafat l'editorial Coma Negra, etc, etc, i es presenta aquest llibre, doncs es repartirà, no?, a moltes escoles de tot el territori català i a diferents biblioteques. Això és una cosa, s'ha fet una guia didàctica per secundària, també per donar a conèixer els castells a les seves diferents vessants, aquesta per nens una mica més grans. No? Es fan molts estudis també
per poder fer els castells de manera més segura, no? Estudis amb un rigor científic, aquests estudis estan validats, i després tenim aquests estudis i és el món casteller, no? El que després té que posar en pràctica tot allò que sorgeix d'aquests estudis, com va ser, per exemple, la implantació del cas casteller, que és una cosa que coneix tothom, no? Recerca històrica i podríem posar molts altres exemples, no? El projecte Castells de Ciència, no? Que aquí a Tarragona ha tingut molt de ressò i ara es vol intentar exportar una mica més enllà de Tarragona, s'han fet presentacions a Tarragona i a Valls, i ara volem intentar anar una mica més enllà, perquè en el món dels castells ja hem vist, no? En el projecte es pot relacionar l'arquitectura, la medicina, la psicologia i moltes branques de la ciència. I de tot això és bonic perquè pots extreure moltes coses que ajudin a conèixer el fet casteller i a fer-lo millor. Bé, i fins aquí les meves paraules, i ara ja pujaran aquí a la taula el Joan Bofarull i el Carles Esteve. Moltes gràcies. Bé, bon vespre. Aquesta introducció tan amable i extensa també a la vegada, perquè funció ara de presentar el Joan serà més aviat donar-li pas amb ell, però sí que fer alguns apunts interessants aquest, en la presentació d'aquest llibre. Primer de tot, evidentment, l'agraïment. L'agraïment a la ciutat de Tarragona, al seu ajuntament, de convocar aquest acte, i també a la càtedra, de prendre aquesta iniciativa també. Ja fa anys amb l'amic Xavi, que es diu el Xavi González, i amb l'Ester Roca, que també havíem parlat en el seu dia molt de castells, parlant d'això de Valls, quilòmetre zero del fet casteller, i també sempre afegia el de Tarragona, Universitat de Castells, molt abans que hi hagués segurament la càtedra i d'aquí hi hagués aquesta intencionalitat. A Tarragona sempre s'ha parlat de castells amb visió de fer aportacions, de millorar-los. Ja no ho dic al voltant del concurs de Castells de Tarragona, amb el sentit de fer la taula de puntuacions i el desenvolupament de l'activitat castellera més internacional que es coneix, sinó que Tarragona sempre ha pres la iniciativa. I avui també aquest acte també ho és així. I ho és així i ho és a més plural, que és com a mi m'agraden les coses. Avui hi ha un reusenc, hi ha un vilafranquí, fent un acte que està al programa Festes de Santa Tecla. Per mi això és un gran honor. Per tant, fantàstic. I deixeu-me que faci servir aquesta pluralitat per reiniciar i parlar d'aquest llibre. Si alguna cosa té les moixarangues és pluralitat i diversitat. Quan tingueu el llibre a les mans, veureu que el món moixeranguer és complex, és divers, és diferent que el nostre món casteller. El món casteller és més homogeni. Hi ha no tan sols a l'hora de vestir, que compartim peces de roba comunes, no? El pantaló i la faixa, sinó també a l'hora de plantejar les actuacions o de les figures que totes parteixen gairebé d'una mateixa, un mateix tronc, d'una mateixa base. El món moixeranguer principalment és divers, i en aquest llibre s'explica molt bé. Hi ha un seguit d'articles, més de 300 pàgines amb il·lustracions molt ben realitzades, crec que l'edició és molt acurada i per tant és un llibre de biblioteca, el que estem presentant, i a més és un llibre acurat. Cert és que el Joan Bofarull ha estat al darrere de la majoria dels escrits que hi ha en aquest llibre i ell ha estat propulsor, vetllador, perquè tot el contingut sigui el que ha acabat sent. Però en aquesta pluralitat tan diversa que veig en aquest llibre, en el qual hi ha un reguitzell d'autors, no sé, hi ha gent, noms com per exemple el Pau Bertegaz, que és d'Alacant, l'Enric Sorribes, que és de Castelló, el Mariano Frey, d'origen argentí, però que és del Gemesí, va ser mestre de la nova moixaranga, que demostra que de nord a sud estan contribuint molt en el que és el desenvolupament de les moixarangues. Molt important. Aquí a Catalunya també ho tenim, eh? També ho tenim, però sí que realment ha estat a les comarques de Tarragona i del Penedès els que m'han engegat aquesta tradició i s'han anat afegint, i també hi ha molta força, moltes contrades d'arreu del país. Però, insisteixo, un moixaranguer, que potser no el coneixem tant aquí al nostre Principat, el podem ubicar de vegades molt a l'entorn de València capital, en concret al Gemesí, però és que arriba molt més lluny. De fet, de les moixarangues més potents ara en aquest moment, a banda de les pròpiament del Gemesí, estaríem parlant de les d'Alacant,
i de Castelló, que estarien a uns extrems. El Joan ja fa així, que segurament ho matitzarà tot després, eh? Ell, com a expert, l'expert de veritat és ell que sigui el mestre en aquestes qüestions. El que deia, és un volum imprescindible, un catàleg, perquè realment repassa tot el que representen les moixerangues, des de la vestimenta, les construccions, les colles, la diversitat que hi ha en tot això. I presenta un món moixeranguer desconegut per nosaltres, però que a la vegada també el trobem proper en moltes vegades quan l'hem citat com a antecessor del món casteller. Els que hi hem pogut anar a veure i gaudir de les moixerangues allà, hem tingut el privilegi de fer una cosa impensable, que és un viatge en el temps. En això no vull dir que allà estiguin al passat, però sí que podem veure i imaginar com els nostres avantpassats feien castells aquí. Quina era la manera de fer aquestes construccions. Ells no són passats, són el present actual del País Valencià i a més no sé, i crec que no, el seu futur ha de ser el nostre. O sigui, l'evolució dels moixerangues no ha de ser el que ha passat aquí, que s'ha convertit en una activitat d'autosuperació, de competició, si voleu. Ells són un present i un futur molt bonic, perquè també, en aquest cas, ens uneix aquesta tradició i fa que també tinguem més lligams amb una terra comuna, en la parla. Per sort, i espero que pugui ser així, hi hagi molta més relació entre les moixerangues i els castells. Espero que els esdeveniments polítics que han passat en algunes comunitats no trenqui això. És molt bonic que cada any al Gemesí facin una trobada de moixerangues i participin colles castelleres. Espero que la política no produeixi un trencament d'una cosa que és realment fantàstica i bonica. I que ells, evidentment, han de venir aquí més sovint i conèixer totes les moixerangues que hi ha en aquest país tan bonic com és el País Valencià. Bé, jo volia fer aquest apunt, també presentar al Joan, que ho han fet molt bé les companyes que han parlat abans. El Joan té molt per explicar, el temps és el que és, i em segueixo tot el pas amb ell i després sí que hi ha alguna coseta amb la qual tindré el goig de participar. Doncs Joan, com vulguis. Gràcies. Gràcies, gràcies també a l'Ajuntament de Tarragona, al Càpita, a tots els que han vingut aquí, família, amics, excomunitats de feina, i suposo que també hi ha més d'un casteller. Podeu aixecar la mà els castellers? Bé. Sou el públic preferent, no? Gent castellers o també no castellers, però gent que li agrada la festa major, que suposo que som tots, i la participació popular en els actes de festa major. Bé, suposo que tothom sap què són les moixerangues, almenys els que heu vingut aquí. Per dir-ho molt ràpidament, serien això, una mena de castells que hi ha al País Valencià, que en algunes coses s'assemblen, evidentment, perquè lluiten contra la gravetat, però que en altres coses són diferents. Com més o menys s'ha dit i com anirem veient. També s'ha comentat que el primer llibre que vaig fer va ser el de l'Horizon dels Castells, en el qual s'explicava que la moixeranga se suposa que és més antiga, que seria l'antecedent del Ball de Valencians, i el Ball de Valencians és l'antecedent de sobre dels castells. Sí que hi ha una diferència, que el pas del Ball de Valencians als castells el coneixem perfectament i és irrefutable. La relació de la moixeranga amb el Ball de Valencians encara, o sigui, l'origen del Ball de Valencians encara no el coneixem exactament. És un tema que estic mirant i que de fet avui veurem alguna cosa. Bé, l'excusa que ja l'hem vist, ja s'ha dit, és aquest catàleg que és el fruit d'una exposició que vam fer a València, entre el Museu Valencià d'Etnologia i la Federació de Moixerangues. Aleshores, per això a l'exposició hi havia dos cocomissaris, que eren l'Albert Costa, del museu, i jo, en nom de la coordinadora de la federació. També és veritat que quan em van presentar el catàleg a València,
De terreny no toca res. Para que tira agafo l'altre. Bé, deia que vam presentar el catàleg a València i el mateix director del Museu d'Etnologia estava sorprès perquè s'esperava un catàleg d'exposició. I diu, si arriba a saber que hi havia tant de contingut, l'haguéssim posat en una altra col·lecció de llibres, que és el de temes d'etnologia, que és on hi ha les tesis doctorals i els llibres amb molt de contingut. Perquè de fet intenta ser com una petita enciclopèdia muixeranguera. És un recull de pràcticament tot el que se sap actualment sobre muixerangues. També he de dir que ha sigut una autèntica odissea. Vam agafar pel mig de la pandèmia. Sabeu aquell vaixell que es va encallar al canal de Suez? Oh. Doncs estava el llibre a impremta i em van dir, no hi ha paper, ens hem d'esperar. No? I així mil coses, tot el que ha sigut, ho podem imaginar. Finalment el tenim aquí. Però sí que clar, té un defecte que no està actualitzat. Tota la informació que conté és d'abans de la pandèmia. Això ja ho dic públicament per no enganyar ningú. Bé, les imatges que estic ensenyant aquí són les de l'exposició. Van també tenir el caprici de comanar aquesta escultura. Bé, dintre de tot, té la seva gràcia. I això és el dia de la inauguració, que evidentment al final que vam fer. Bé, el llibre en si són 23 articles de molts autors diferents, però ho resumirem en tres grans blocs. El primer és la tradició, el segon la situació actual i el tercer les línies d'investigació més recents i més noves. Comencem per la tradició. Suposo que tots heu sentit a parlar de la muixeranga dels Abasis, que és la més coneguda, que és patrimoni de la humanitat, perquè és la processó de la Mare de Déu, les festes de la Mare de Déu de la Salut, és un patrimoni de la humanitat. És la colla que té més gent, van arribar a celebrar que eren 500 socis, és la que fa l'Alta de Sis, que tothom coneix i sobretot arreu. Però des de l'any 97 hi ha l'Aragó Muixeranga, que també fa l'Alta de Sis, que és la pionera en incorporar les dones, això és el que sempre, però també té un concepte més de colla, més com aquí, no? d'un grup de persones que fa assajos d'actuacions i moltes hores de convivència i moltes emocions, no? molt intenses durant tot l'any. Potser la vella, la blava, estava més lligada a la seva festa. No? El que passa és que el Gemasí, igual com abans, hi ha dues colles, el Vila Branca, quan hi ha dues colles, ells s'odien i destaquen molt les diferències, però en el fons s'influencien molt d'una colla a l'altra. Per tant, allò que critiquen a l'altre també una mica ho acaben fent ells mateixos. Bé, i aquests són els negrets de l'Alcúdia. L'Alcúdia és un poble que està a 7 quilòmetres del Gemasí i té un altre... Quan dic muixerangues tradicionals vol dir que són elements festius que han passat de generació en generació, que potser hi ha hagut anys que no han pogut actuar, però que després s'han recuperat a partir de la memòria d'algun antic ballador. I els negrets, és això, és una tradició que veiem que l'uniforme és diferent, el ball és diferent, les figures és diferent, tot és diferent, perquè és original, és únic, és antic. Per això, per exemple, una de les discussions de quan vam fer la federació és reivindicar el valor doncs, com a patrimoni cultural de les muixerangues tradicionals. Tradicionalment, als darrers de l'Alcúdia eren només 8 xiquets que ballaven amb un mestre, que era Llopeca, aquest senyor d'aquí, i només ballaven a la Festa Major. L'any 2003, que va ser la primera vegada que vaig agafar el cotxe, no van actuar. Però l'any següent sí que ja van recuperar la tradició, va entrar de mestre un dels que havia ballat, que és aquest. Agustí. I aleshores, des de l'any 2004, ja tenen nois i noies, gent de totes les edats, i és una colla més, com una colla castellera.
I això ens ha permès fer més diversitat de figures i també figures més difícils, de 4 i fins i tot de 5 pisos. Després hi ha la Bocuyanga de Titaguas, aquests ballen una vegada cada 7 anys, van ballar el dia 1 de setembre, que no vam poder anar aquesta vegada perquè ballava, però sí que el 16 i el 2009 hi va anar, i el 2009 va ser la primera vegada que va ballar un grup de dones. El que passa és que allí és una dansa molt ritual en què sempre fan els mateixos passos. Fan 5 figures religioses que diuen ells, que són l'altar movible, l'altar major, les andes, la M i el pilon. Aquest és l'altar major. I per nosaltres diríem torres humanes. En composicions religioses, per nosaltres diríem torres humanes. I després 5 balls. He posat algun ball? Sí. Dels oficios, el del batán, del molino, de les mueques i del garrote. Sempre fan les mateixes figures. Les fan davant de l'Ajuntament, les repeteixen davant de l'Església. Ara ho han fet molt bé perquè quan els homes actuen davant de l'Ajuntament, les dones davant de l'Església i després es creuen. Bé, la incorporació de la dona, millor que no entrem en el tema perquè es veia de nit, no? Però és un tema. I aquests són els dansants de Peníscola, que ballen també per la Mare de Déu de l'Ermitana, el 8 i 9 de setembre, i fan una sèrie de balls amb bastons i amb castanyetes, uns balls amb bastons i altres amb castanyetes, les castanyetes són les castanyoles petites, i el moment culminant és quan fan aquest castell de 3 pisos, i a dalt de tot el ballador te'n recita una lloga. I després fan uns passeig de gegantets. Pilars que caminen i donen voltes fins que es cansen tots menys un. I després d'aquest són el ball de varetes de Forcall, que és un ball infantil que també fan ball de bastons i acaben fent també una torre una mica diferent, però també fan una mena de passeig de gegantets. Bé, en el llibre hi ha un capítol de cada una d'aquestes tradicions escrit per una persona de cada poble, o sigui, amb el seu vocabulari doncs, del seu punt de vista. Després hi ha un article en què comparo totes aquestes tradicions veient les semblances i, evidentment, no amagant les diferències, que també en aquest cas les diferències són una riquesa. Val? Després hi ha un capítol dedicat a la música, un altre al vocabulari, hi ha un catàleg de figures que el Carles Esteve em va dir, però em falta una. No és exhaustiu, són algunes figures significatives, però bé, per qüestions editorials van dir que unes quantes i una mostra i ja era suficient. Aquí que tenim... hi ha un capítol dedicat a la indumentària, però ara hem de parlar de la Casa Insa. No sé si algú sap què és la Casa Insa de València. És una casa, una roberia, una casa que es dedicava a fer roba per obres de teatre o per banys de festa major i els llogava. I aquesta roberia va estar en funcionament des del segle XIX fins al 2009. El 2009 va plegar i va dipositar tot el seu fons al Museu Valencià d'Andalusia. De manera que quan estaven preparant l'exposició van anar remenant. El fons vol dir tota la roba i tota la documentació. I aleshores tenia aquesta foto dels negrets de l'any 1957 i van dir, ostres, si aquest uniforme que tenim aquí a la Casa Insa és el que portaven els negrets a l'any 1957. Bé, doncs, a vegades, quan fas una exposició remena les coses, doncs fas petits descobriments. Bé, després hi ha un capítol dedicat als pals de pollastre, que és una cosa una mica més improvisada i tal, que es fa en alguns pobles, però sense assaig, sense uniforme, i es diu de pollastre perquè tradicionalment el premi era un pollastre que s'havia d'agafar. A mi em van explicar, es fan diferents pobles, a Polinyà, per exemple, em van explicar que el rifaven, el pollastre, però es queixaven, no? Deien que estava molt bo i tal, però la família que s'havia menjat un any es va queixar que tenia molt de regust de cassalla. I a Xulilla, aquest va ser l'únic lloc on he vist que encara l'agafen directament a la mà. El 2010, la primera vegada que vaig anar, això és de Calles. L'última vegada ja no. I l'havien substituït per un de cartró.
En un altre poble, a Xulilla, van explicar que l'havien substituït el pollastre per embotits o per pa o per pernil, perquè el pa, el típic era agafar el pollastre per embotits, pel coll o així, i que si en aquell moment que era la torre es havia donat la circumstància de trobar-se el cap i el coll a la mà i tota la gent que estava abans fent la pinya tot ruixats de sang. Bé, anem per la situació. Sí que volia comentar, m'he saltat un tema en general del catàleg. Hi ha molta gent que hi participa, hi ha uns que són experts, no?, en documentari, en música, i altra gent que són muixaranguers, gent que doncs, simplement cada setmana va fent muixarangues i té la mania d'escriure, igual com hi ha algun casteller que també té aquest vici, per exemple. I clar, jo tenia al principi una mica de dir, ui, me diran que aquests no són experts, no? Però clar, un folclorista, que pensem en això, el folclorista més retro, creu que un ballabastons, per exemple, va començar en el neolític i des del neolític fins a ara, en 8.000 anys, no ha canviat gens. Per tant, aquell folclorista anirà cada any a veure castells o muixarangues. Si en 8.000 anys no han canviat, home, mira, si no tinc res més a fer, però és que ja va veure fa 10 anys, no? Clar, el que passa és que les muixarangues i els castells canvien. O sigui, ara mateix, de la vintena llarga de colles que hi ha de muixarangues, fa 10 anys no n'hi havia ni la meitat. Per tant, quantes hores al cap, o quants dies al cap de l'any un folclorista va veure castells o muixarangues? Sí, ja ho vaig anar a veure l'any passat, no? En canvi, els que sou castellers, en quina freqüència aneu a veure o a participar a castells? Quantes hores hi dedicau al cap de l'any? Sou uns experts. Potser sabeu molt més vosaltres. Sí que una persona que ve de fora, que és expert en teatre, en espectacles, ens pot donar moltes aportacions molt originals. Però la meitat de vegades s'equivoca de mig a mig, perquè no sap de què està parlant en comparació amb un castell, ni que sigui una enxaneta que fa 4 o 5 anys que puja els castells. Què li has d'explicar de la por o de la confiança? Si són coses que vivim en primera persona i molt d'imaginament. Bé, continuo. La situació actual de les muixarangues. En aquest capítol hi ha, evidentment, un capítol en què vaig entrevistar una o més d'una persona de cada colla, amb preguntes estàndards per saber quina és la seva situació. En general, podem dir que, ja ho ha dit el Carles Esteve, les dues muixarangues del Gemesí, totes les tradicionals estan bastant reconegudes, estan acceptades, tenen bona relació amb les autoritats i tal, i la conlloga de Castelló també. La jove de València també té molta gent, està ben organitzada. I després a Alacant, la Safor i així, hi ha unes quantes de mitjanetes, però les altres són molt petites. Estem parlant de grups de 20 o 30 persones i que, per exemple, els preguntava quina relació tenim amb l'Ajuntament. I em diuen, ah, no se'ns ha ocorregut anar a parlar amb l'Ajuntament. No sé per què tingueu una idea. Bé, què més? Ah, sí, també vaig encarregar al president de Pinerols un article explicant què és una colla. Els que sou castellers no cal que s'expliqui què és una colla, però és un concepte fonamental que potser en el món casteller no s'ha reflexionat prou. La importància del concepte colla. Com funciona una colla? Què és una colla? Quins són els límits de la colla? Qui forma part de la colla o no? I com funciona? O sigui, hi ha una junta, hi ha una tècnica, hi ha uns veterans, hi ha la gent del tronc, hi ha la gent de la pinya. Som tots iguals? Quin és el discurs que diem? El discurs que diem sempre és veritat? Bé, després hi ha un altre article explicant la federació, com van fer la federació muixarangues. Podeu imaginar que tampoc tots els detalls no s'expliquen perquè també va ser molt complicat, però es va fer. I un article també molt
molt original i molt suggerent sobre ciència i moixerangues. Crec que aquest article està molt, molt concentrat i que si es desenvolupés bé, donaria per un llibre. I també, bé, a la càtedra també treballava amb això de ciència i castells, però sí, també dona per molt. Bé, i anem per la part d'investigació. Aquí, en cada capítol és una font d'informació diferent. La federació vam convocar, vam donar un ajut a aquesta noia perquè fes entrevistes a antics moixeranguers. Lamentablement només en va poder fer una perquè va venir el Covid i aleshores tota la gent gran no podia ser entrevistant. Però hi ha un capítol explicant l'importància de la memòria oral. Un altre, amb un buidat d'informació de tota la documentació de la casa INSA, de València, que s'havia explicat abans. Doncs, clar, tenien uns llibres de comptes en què deien tal dia hem llogat doncs, tants vestits de moixeranga o de locos o de bastoner per la festa major d'aquest poble. No? I clar, ens trobem que molts pobles no sabien que tenien moixeranga, però potser al segle XIX n'havien tingut. Després hi ha un recull de notícies molt genèric i un altre centrat en el Diari de València. Aquest, per exemple, és una notícia de 1796 en què es anuncia que el teatre farà una comèdia amb con buenas intermedias y concluida la función se hará una mojiganga de 6 parejas que harán muchas habilidades con la subida de 4 estados. Bé, el Gemasí, quan diuen una pujada, que aquí han traduït per subida, és una moixeranga alta i amb certa dificultat, no? A diferència dels barres plàstics que són més baixes i no tenen tanta dificultat. Bé, fer 4 estados vol dir 4 pisos. Aleshores, fer una torre de 4 pisos amb 12 persones es pot fer, però has d'entrenar molt. Es pot fer. Bé, després també hi ha una... vaig fer un article en què relacionava la moixeranga amb els acròbates del Marroc, el Vall de Valencians i els castells. El que passa és que... clar, jo havia fet la comparació entre la moixeranga i els acròbates i sí que hi ha coses que són semblants, però no havia fet la comparació tècnica. En canvi, Pau Pertegat, que és de València, em va trucar i va dir, tinc una altra teoria. La moixeranga podria venir dels negres. I em va convèncer, i aleshores vaig posar el seu article aquí, en el llibre, afegit. I no vaig retocar el meu perquè dic, no vull aquí aprofitar-me d'informació privilegiada. Bé, segons aquesta teoria que és molt nova, quan al segle XV els portuguesos comencen a explorar les costes atlàntiques del continent africà porten or, ivori i negres, esclaus. Es porten doncs, cap a Portugal i després arriben també cap a Castella, a Sevilla, i també els ports més importants del Mediterrani, que eren València i Barcelona. De fet, a Barcelona i València hi ha les dues primeres confraries de negres, esclaus i lliberts, i estaven afavorits per l'Església Catòlica. Per què? La principal obligació de les confraries és cuidar els seus membres, especialment quan estan ferits, malalts o quan moren. Si moria un pobre de solemnitat, l'Església l'havia d'enterrar per amore d'ell, sense cobrar. En canvi, si era la confraria, pagava la confraria i l'Església feia caixa. Bé, aquí s'acaba la part del catàleg, però igual com vam fer a Castelló i a Reus, doncs, una mica perquè no sigui tot coses del País Valencià, sinó parlar de la relació de la ciutat amb les moixeragues, doncs hi ha una segona part. Bé, de fet aquí són... Hi ha dues parts, la relació amb les moixeranques i la relació amb el Vall de Valencians. La part de Tarragona les moixeranques tampoc no és tan extraordinària. Bé, perdó. És que està bé, és una de les ciutats
en què he tingut, he vist més actuacions de muixarangues, però és que la segona, l'altra part encara m'agrada més a mi. Bé, aquesta foto és de la muixaranga de Madrid, evidentment. Tots ho reconeguem. Amb la nova, és una foto de l'any 2008, però la muixaranga dels Gemasí ja va venir aquí l'any 94, que va ser una de les primeres actuacions que va fer a Catalunya. Si no m'equivoco, la tercera. També ha vingut la nova muixaranga. A més, últimament, el dia abans del concurs, que es fa una trobada de castellers internacionals i coses humanes, també ha vingut. Per tant, i també l'any 2004 es va fer una trobada de Torres Humanes que van venir els ens de Peníscola, entre altres, i el Vall de Locos de l'Olleria, que és la primera muixaranga nova, de nova creació, que es va fer l'any 96. I, recíprocament, ja ho ha dit el Carles Esteve, el Gemasí, hi ha la trobada que es fa a final de maig, a principi de juny, en què actuen les dues colles locals i conviden dues colles de fora. I aquí creuem els dits perquè, tal com ell, més o menys, ja... Bueno, ell és, ha sigut bastant optimista, però el nou govern valencià ha dit que no donaria subvencions a les associacions que fomentessin els Països Catalans. I aquí estan tots tremolant. Però bé, fins a ara, des de l'any 2000, hi ha moltes colles castelleres i altres grups com la Moixiganga de Tarragona, i de les quatre colles de Tarragona crec que el Serrallo no hi ha anat, però els altres sí. Aquesta foto de les xiquets, Sant Pere i Sant Pau va plantar un pilar de sis aquí, que encara me'n recordo, i aquest és, si no m'equivoco, l'únic castell de nou que s'ha vist mai al País Valencià. Poca conya. Però ara anem per la part del Vall de Valencians. Bé, hi ha gent d'arreu d'aquí? Tapeu-vos les orelles. És difícil per mi, però Tarragona és la ciutat més important per entendre el Vall de Valencians, sobretot l'origen. No he pogut fer tota la història del Vall de Valencians a Tarragona, però ens centraré en tres documents. Val? Que, bueno, a part que evidentment hi ha el Vall de Valencians. Aquest document està a l'Arxiu Històric de Tarragona, és conegut ja fa temps, de l'any 33, ja us va publicar un article. És un full gran que està plegat en 4 pàgines. I el títol posa Memorial de les Cobles i Valles de Santa Tecla en l'any 1687. I posa Primo, Cobla de Reus, Felip Montaner amb els seus companys. Íter, totes les llistes, sí, així, no? Primo, íter. I després van afegir la cobla de la ciutat. Ai, que ens hem descuidat la cobla vella. Clarament està afegida. Però això és una anècdota, el que realment ens interessa és aquí la llista d'abans, que hi ha Vall de Valencians de Bràfim, Gregori Rabadà, amb 9 companys a 6 hores. I un tros més abans, el Vall de Bastons de Bràfim, Jaume Rabadà, amb 9 companys. Bé, amb aquesta informació me'n vaig anar, està a l'Arxiu Històric, però amb aquesta informació me'n vaig anar a l'Arxiu Arxidiocesà i vaig demanar al fons de la parròquia de Sant Jaume de Bràfim i vaig demanar doncs, els llibres sacramentals. Aquí hi ha el baptisme de Gregori Rabadà, vaig trobar molts documents, va viure 77 anys, es va casar tres vegades amb tres vídues, va sobreviure tots els seus germans menys un, a més d'un fill, amb uns quants nets, i va sobreviure al seu primer besnet minyó. Bé, vaig fer un arbre genealògic amb més de 100 persones, innecessari. Aquí el que es tractava era l'única informació realment útil, que és saber que aquest Jaume Rabadà, que organitzava el Vall de Bastons,
era el seu germà. I potser per això el ball de bastons i el ball de valencians són molt semblants. Bé, un altre document. Això és una relació festiva. Avui en dia fem festa de Santa Tecla cada any, i Sant Magí, i Sant Jordi, i 11 de setembre, fem moltes festes. Però en el segle XIX això no era així, el XVIII i el XVII menys. Aleshores, quan hi havia una festa extraordinària, es feia una descripció que s'imprimia i la gent se'l guardava. Quan hi havia èpoques de fam i de guerra i tal, doncs podien enllorar els bons temps llegint això. O també tenia una utilitat, per exemple, si hi havia una visita del rei, li feien una gran festa, li donaven aquesta relació festiva i deien, per cert, senyor rei, te'n recordes aquella festa tan bonica que vam fer? Doncs et podríem demanar tal cosa, no? Era una eina de negociació. Bé, aquí veiem el títol, escrit a mà, per l'exemplar de l'arxiu arxidiocesà. Però si anem a la Biblioteca de Catalunya veiem el mateix llibret, perquè evidentment hi havia diferents còpies, i aquesta és la pàgina original que a Tarragona veiem que està estripat. Però el títol és això, Glorioso triunfo de l'esclarecida Virgen Apòstol Invicta Protomàrtir Santa Tecla, patrona de Tarragona. Amb uns adjectius també de Tarragona que jo, com a Rosell, no diré públic. Bé, i evidentment parla de tots els sermons, de les misses, de les cerimònies religioses que van fer, però també hi ha un moment en què descriu una processó i diu doncs, que hi havia molts balls. I a nosaltres ens interessa aquest, que diu que ni dejaba de ser muy notado el dance que entre vueltas cruzadas y varias mudanzas formaba una campana puesta sus danzantes de pies unos encima de los hombros de otros hasta rematar en uno solo, prosiguiendo sin parar su dance hasta deshacer otra vez la campana. Bé, la primera vegada que es va trobar això i es va explicar en el llibre de Castells va parlar del ball de la torre. Aquí no surt la paraula torre. Nosaltres sabem que una torre és una construcció humana, no, més gent a baix i menys gent a dalt. Però no, la gent no sabia que era. Sabíem que el ball valencià es feia torres, però la campana no sabíem el que era fins que vam veure que els negrers de l'Alcúdia fan la torre. Per tant, la supervivència dels negrers de l'Alcúdia ens permet interpretar un document de l'any 1687. Perdó, no, no. La festa va ser el 92, aquest, el 87 és l'altre. La festa va ser el 92 i el document es publica el 93. Però bé. Bé, ja anem pel tercer document i últim. Aquest és un... És una llibreta d'organista. Antigament doncs, hi havia la música sacra i la música profana, no? Però hi havia algunes festes, o festes de Nadal o així, en què es permetia, com una llicència especial, tocar música profana a dintre de les esglésies. I aleshores els organistes s'apuntaven a aquestes partitures, potser perquè no se'ls sabien gaire o perquè es volien recordar, i és una sort per nosaltres, perquè a la gent del poble, els músics que moltes vegades en alfabets tocaven d'oïda i no s'han conservat cap partitura, perquè no tenim partitures els músics populars, però en canvi les llibretes d'organistes són autèntics tresors per la gent que vol saber doncs, com era la música del segle XIX, per exemple. Aquest té una particularitat que es va imprimir, per tant hi ha còpies. El senyor Ramon Bonet era l'organista de la Catedral de Tarragona, nascut a Valls, i això es va publicar aproximadament el 1880. També una altra particularitat és la diversitat de balls que hi ha, de músiques que hi ha. Per exemple, quan el Joan Amades escriu les memòries, fan recerca i explica. He anat a parlar amb aquest graller. Toca músiques modernes, vulgars. Això què vol dir? Tot el que sigui
influència estrangera, fora. Tot el que sigui sexe, política, fora. Filtraven, que el Joan Amades i els folcloristes tenien un concepte molt determinat del que era la societat tradicional i en tot el que es desviava del seu ideal tradicional ho excluïa. En canvi, aquest Ramon Bonet, mestre organista de Catedral de Tarragona, no filtra res. I ja, doncs, vaig desagat a Tarragona, Reus i Baix, Gitanes, Bastons, Santa Tecla, i hi ha una canció popular molt antiga, canció antiga, canció popular, i també hi ha alguna cosa de moderna. En la cosa, descifrar totes aquestes músiques és una fanyada molt difícil, però jo crec que apassionant. Bé, d'aquesta llibreta és bastant coneguda a la partitura de les Torres, que és una versió antiga del Ball de Valencians que acompanya actualment aquests dies el Ball de Valencians de Tarragona. Jo crec que amb molt bon criteri. Però a mi va cridar l'atenció aquesta cançó, que és el pobre. Bé, aquesta és la versió d'aquí a Tarragona, de l'organista, i s'assembla molt a la cançó que toquen els Negrers de l'Alcúdia a la seva festa major, quan fan el ball, perquè hi ha una cançó per la campana i l'altra pel ball. Bé, no el ballarem tampoc. Bé, però sí que volia fer l'exercici de comparar aquestes dues cançons. El que passa és que després, buscant més informació sobre això, resulta que el Gervasi, veiem aquí, hi ha un moixaneguer, sí. Però, aquest és de la lava, però aquests són els bastoners, i els bastoners ballen amb diferents cançons, i una de les que fan servir és la pobra Negret. I també l'he trobat a Barcelona, tres, amb uns fulls. I també hi ha alguns autors com Sebastián Piratier o Eduard Lalo, diguem, compositors que van fer la seva versió del Pobre Negre. I una mica més lluny també han trobat Andalusia, convertit en Nadala, i el Perú. En la qual cosa, clar, aquí tenim unes peces per muntar un puzzle bastant estrany. Per tant, diguem, quina relació hi ha entre tots aquests pobles? No ho sabem, vull dir, no vull ara aventurar una hipòtesi sense fonament i haver-la de retractar d'aquí una setmana. No ho sabem. El que sí que farem és parlar una mica de les dues que ens interessen, la de l'Alcúdia i la de Tarragona. Aquesta és la lletra. És molt curiós, bueno, que a l'Alcúdia, quan assagen, canten la lletra, però quan ballen, no. Això és totalment el contrari. O sigui, quan fem una actuació davant del públic, posem tot el desplegament de música, uniforme, tot, veus. En canvi, en l'assaig és fem el mateix, però traiem alguns elements. Per exemple, els tallers assagem sense la camisa, els pantalons blancs, i sense música. Però aquí sembla que aquesta lletra no es pot dir en públic. Bé, llegim una mica. Pobre negret, que ens estigues amb el salet, el pateix, si li dic corona, si li dic capell, si li dic com ballo, que tenen que prenent, i després explica que el negret es mor i l'enterra. Amb la cosa, Pau diu, mira, aquí parla de la funció de la confraria d'enterrar els seus membres, no? Molt bé. I Oreto, que és l'estudiosa de l'Alcúdia, diu, aquí quan parla de corona, refereix al rei, capella refereix als capellans, i el teniente coronel als militars, per tant, els estaments que en l'antic règim eren privilegiats, no? Els poderosos. Però clar, la gran pregunta és què vol dir xivir. Jo tinc tres teories, tres possibilitats. Posaré alguns exemples. Ja sé que es fa l'hora, però...
Bé. Opció número 1. És una paraula que no vol dir res, o sigui, que no ens interessa pel seu significat, sinó per la seva musicalitat. Per exemple, us sona una cançó que deia "Ei, chipirón, todos los días al sol". Chipirón? Què vol dir chipirón? No és una paraula que s'hagi... No està parlant de calamarsons, no ens interessa el significat de la paraula, sinó la musicalitat, el ritme. Aquesta seria una opció. Una altra opció és que fos una paraula antiga d'una llengua que no coneixem i que la repetim segurament malament, una paraula africana o indígena d'Amèrica. Hi ha una altra opció que suposo que tots els que teniu una edat coneixeu un grup de música que es deia La Trinca. I si algú no el coneix, abans d'anar a dormir, és un bon dia per a més. Bé, tenen una cançó que es diu El Califa. Explica una vegada en un país oriental hi havia un califa que es va inventar una llei, no? I diu que tota la gent té uns drets i uns deures, però hi ha l'article 26 que permet al califa fer el que li dona la gana, no? I acaba dient "i el poble que el donguin pel xubidubiuaua", que té les conferències de Sant Vicent de Pou. Bé, sabeu que normalment les lletres de les cançons són poesies, no? I els versos han de tenir el mateix nombre de síl·labes. Però hi ha una paraula que no encaixa de manera, que és el xubidubiuaua. És molt llarga. De fet, no sabem, i ho diré públicament, però no sabem quina paraula és. Però sabem que és una paraula que hauria de tenir una sola síl·laba i remar amb Sant Vicent de Pau. Per tant, el poble que el donquin pel... Bé, la gent que arriba és que l'endivina. Bé, doncs aquí segurament hi havia una paraula d'aquestes que no es poden dir públicament. Un insult, una maledicció. Bé, i a més, això, si ens fixem, o sigui, hem dit que les lletres de les cançons són poesies i cada nota, en teoria, hauria de correspondre a una síl·laba de la cançó. Fem aquest moment, l'exercici aquest, aquí tindríem el pobret negret, pobret negret, quatre síl·labes, quatre notes, perdó, aquí ho veig. Chi-di-bi-di-bi-cu-ro, no quadra. Sobre una síl·laba o falta una nota. I després aquí, chi-di-bi-di-bi-capell, també falta una síl·laba. Tota la part de chi-di-bi-di-bi no quadra. Això què vol dir? Que hi havia una lletra i n'estem cantant una altra. Perquè és un pagot, estem amagant el que hi havia abans, segons la meva teoria. Bé, perdoneu si us ho van dir estès, ja una mica pesadets. Ara sí que anem a la part bonica de l'acte. Demano a Gallers de la Massana, a Carles Esteve i al Damià, sí, que ens toqui la cançó del Pobre Negret en versió de l'Udi. Primer de tot, soc millor periodista que Grellier, Sí que m'ho ha demanat. Agrair-li amb el Damià, que és un company de la Massana de fa poc, que tinc l'atreviment de venir a la samarreta de la Festa Major de Vilafranca, per cert. I em fa especial la il·lusió, permeteu-me ara res, això, són 20 segons.
L'any 84, casualitats de la vida, i de fet, diguéssim que aquí és on te vull lligar amb el Joan, com ho va dir, em va fer especial il·lusió. L'any 84, amb la colla castellera que anava jo, el Xicos de Vilafranca, vam tenir una sortida al País Valencià. I vam anar a un poble que llavors es deia Alcúdia de Carlet, actual. I vam anar al camp de futbol, actual allà, i ens vam trobar amb uns personatges vestits a ratlles, amb una xixonera i amb la cara pintada de negre, que ara ens semblaria blackface i hi hauria un pollo impressionant, però llavors no era pecat tot això, no? I vam quedar sorpresos perquè no sabíem que aquell dia es recuperava, tornava a sortir els negrets de l'Alcúdia. I jo, que feia poc començava a tocar la gralla, o sigui, ja fa uns quants dies, els vaig preguntar, i els del Seny? I es diu, no en tenim, ara posarem un cassette aquí en els altaveus. Dic, no pot ser, això no m'ho crec, no? Jo no coneixia aquesta melodia i els vaig tocar bonament el que vaig poder. No? I llavors quan em va dir això, diu, hi ha una cançó d'allà, diu, home, doncs em fa il·lusió, perquè ja fa anys d'allò i tancarem el cercle, no? I diu això. Aquesta és la partitura per dolçaina, jo l'he transposat a gralla. Us he de dir que també toco dolçaina, però no tinc l'atreviment d'un acte com aquest tocar la dolçaina, i per tant he fet la versió per gralla, que em resulta una miqueta més còmode de fer. Doncs amb vosaltres el pobre negret, que així li diuen al Gemasí, al ball de negrets. Així seria com la tocaria molt de mi, amb un punt més. Aquí a l'escenari l'Abril Montserrat, que és on estudiant del piano, que ens tocarà la versió de Fi Tarragona, que potser fa més de 100 anys que no se sent. També demano perdó perquè el lloc correcte per haver-ho fet era a l'orgue de la catedral, però no vaig tenir l'atreviment.
crec que l'acte ha arribat a un nivell molt alt, espectacular, festiu, musical. Jo, com que m'ha semblat que allargar no serviria res, doncs poder ho acabaria aquí. Això sí, agrair als músics, tant al Damià, al Carles, l'Abril, tots els que heu vingut, per la vostra atenció, silenci, interès. Només que si algú ara vol trencar el silenci, si teniu alguna pregunta per fer, doncs... No, és que, aviam, sempre es parla dels castells, de la Nació Maria Valenciana, de la Caranga, etc. Sempre s'oblida els falcons. Si la pregunta és si també té el mateix origen, si segueix una línia paral·lela als castells. Bona pregunta. Ah, jo crec que els falcons estan poc estudiats, però les primeres colles que es fan a Catalunya són als anys 30. Per tant, ja és una cosa paral·lela, o sigui, quan ja els castells ja estaven en funcionament i tal. De fet, hi ha una frase de Milai Fontanals que al final del segle XIX diu això dels castells, els castells dels xiquets de Valls, diu, és una gimnàstica rústega i un altre sinònim. I diu que s'haurien de reformar però no proscriure, o sigui, no els haurien de prohibir però arreglar-los una mica, perquè és veritat que en aquella època doncs, eren gent pobra i tenien mala fama, no? Gent a un nivell cultural baix, tenien fama de borratxos i tal. I jo crec que els falcons és un intent de reformar els castells, promogut per grups nacionalistes i catòlics, agafant com a model els sòcols de Txèquia. Pensem que Txecoslovàquia aconsegueix la independència després de la Primera Guerra Mundial. Per tant, els grups catalanistes diuen, mira, aquests fent això han aconseguit doncs, la independència. També és veritat que tot i no ser un estat, formen un exèrcit i participen a la Primera Guerra Mundial i a la Revolució Russa i, per tant, acaben sent un actor internacional. Però aquí agafen com a model els sòcols txecs, però és dels anys 30. Alguna altra pregunta? No sé si els quadres imatges que munten, per exemple, els esbals quan fan el petó de les muntanyes de Sant Martí, que també fan unes petites construccions formant com a imatge, no sé si també té una disputa en això de les dades. Jo crec que agafen com a model de les musicanes religioses, que també és l'altre forat negre, l'altre camp, que no s'ha investigat. O sigui, també és d'aquelles tradicions que es diu això és antiquíssim, no? Hi ha gent que diu, fins i tot algú li tirava tan enrere que deia, però en aquesta època no eren cristians, que eren musulmans, saps? I per tant no representaven la passió de Crist, no? Però crec que, evidentment, no és tan antic com es diu i també és una reforma, segurament, d'una autoritat religiosa de dir, bé, aquí, en lloc de fer, d'obrir-vos el cap fent coses molt perilloses, el que heu de fer és història sagrada, que es deia, no?, a la passió. I aquí no ho hem trobat, perquè tampoc no ho hem buscat, però crec que hi ha la possibilitat de trobar un document o un testimoni que diu, no, que tal autoritat, perquè jo crec que és un cop de puny damunt de la taula de dir, aquí Manu i jo pareu de fer l'animal i fareu doncs, el que diu la Bíblia, si voleu anar al cel. Però és això, no ho sabem encara, i ho investigaré. Bé, segur que teniu moltes més preguntes, però no sé, ja ens trobarem un dia al carrer, un dia fent el cafè, un dia a la plaça d'en Pinya. Gràcies. Un altre aplaudiment pels músics. Gràcies.